Aquesta exposició porta per nom seqüències perquè les seves imatges estan agrupades precisament així. Pedro, què et permet aquesta fórmula? Et permet explicar coses que difícilment es poden explicar amb una sola imatge, no? Que és el format més habitual en premsa. Tots els retrats estan vinculats amb una notícia, evidentment, perquè ho reclama el diari, i la notícia en aquest cas va ser la presentació d'un llibre de Baltasar Porcel. I li vaig proposar que es disfressés del personatge que apareix en el seu llibre i es va publicar aquesta foto. Però després, mirant el material, és quan trobes aquest discurs, que és una mica la metamorfosi del personatge, no? Com ell està sol, pensatiu, però després entra un element que és el Falcó, amb la seva vida, amb la seva novel·la, acaba els dos ulls mirant-se i intentant fer aquesta metamorfosi, no? Cada vegada estan més a prop, fins que finalment es resumeix tot amb una imatge, no? Que és el Falcó i que, bueno, té també similituds amb el personatge. És aquesta història que s'ha escrit en quatre imatges, no? En una seqüència de quatre imatges. Cap d'aquestes instantànies, Pedro, van ser captades pensant que serien exposades en una sala d'art. Són imatges periodístiques, però en canvi són fotografies més que informatives. Com aconsegueixes aquestes imatges artístiques tenint en compte que treballes amb la rapidesa que requereix la premsa? Crec que no té per què estar renyit a tenir que fer un esforç als fotògrafs, sobretot a aportar alguna cosa més que no sigui la informació pura i dura, que la gent quan vegi el diari s'aturi a mirar la teva fotografia. I hi ha una cosa que sí que és un element comú, que és el poc temps, no? I tens que aprofitar sempre l'espai en el que estàs, perquè no disposes ni de focus, ni de temps, ni de maquillatge. Ni... I per tant, aquesta sèrie, per exemple, és mentre preníem una cervesa en un bar al costat de l'hotel on s'hospedava José Hierro. No? I però no s'intueix en absolut que està en aquest espai ple de soroll, de gent... Bueno, perquè això és l'anècdota. O sigui, tu tens que extreure't amb l'espai. M'interessa el rostre del personatge, en aquest cas, no? Aproximar-te amb el personatge i ignorar tot el que hi ha al voltant. No? Això és un exercici que normalment tenim que fer. És una metodologia que jo crec que és tan vàlida com si tinguessis molt de temps. Lo important és el resultat. No? Una de les seqüències que probablement sorprendran més els visitants és aquesta que tenim aquí, dedicada a Ferran Adrià, i que se'ns presenta des d'una aparença totalment sorprenent. Pedro, com esculls allò que pot representar millor l'essència d'un personatge i com ho trasllades després al suport fotogràfic? Moltes vegades diguem-ne que l'objectiu és el mateix, però els camins són diferents, no? Per exemple, amb aquesta peça sí que la idea està molt preconcebuda i en el cas del Ferran Adrià, evidentment, el que intentaven era reflectir amb sis fotos el personatge, però a través de la seva cuina, no? Tu has donat la paraula clau, que és l'essència, no? L'essència del seu treball. En aquest cas és la construcció i amb la sèrie es veu clarament com la persona sencera, no? Com un tomàquet sencer, acaba sent, doncs, una espuma, no? Algo molt diferent del començament, no? Bona part d'aquestes seqüències estan formades per retrats en primer pla. En casos com aquest, de José Tomás, aconsegueixes copsar les expressions d'una persona que sembla totalment absent, no nota en absolut la teva presència. Semblar invisible és una de les qualitats que ha de tenir un bon fotògraf? Sense dubte. El mimetisme és molt important, no? L'últim que trec jo sempre és la càmera, perquè tu li poses a algú la càmera davant i canvia la seva actitud. Passar desapercebut és importantíssim. En aquest cas, quan li vaig fer les fotos a José Tomás, amb el Callejón, no? És un espai molt estret, però tot i així, també per la concentració del torero, no? En moments tan delicats com aquests, tan íntims, no es va donar compte a ningú que li feia fotos al torero. I això, sense dubte, té que ser una virtut. Quines altres aptituds ha de tenir un fotògraf? Mira, hi ha una cosa que és difícil d'explicar, no? És quin mecanisme es posa en marxa perquè tu, en un moment determinat, decideixis fer una foto. Això és algo que no es pot estudiar en una universitat. És un impuls del cor.
Suposo que en alguns casos la relació ha transcendit a l'acte professional de fotografia. Tu vas ser, per exemple, l'únic fotògraf que va tenir accés a Dalí en els seus últims anys de vida. Què has après o com t'has alimentat de tots aquells personatges amb els que has tingut contacte? Moltíssim, sense dubte. De fet, jo agafo el camí del retrat periodístic perquè això era molt important per a mi, no aprendre coses de la gent que coneixia, com per exemple amb el Salvador Dalí o en Tàpies, o Català Roca, gent molt, molt interessant que doncs, m'han servit per alimentar-me jo com a persona. No? Intento cada dia evolucionar una mica, no? No només fotografiar el que veig, sinó intentar amb una segona pell del personatge. No? I això és fruit de la maduració, sense dubte. Però encara crec que tinc moltes coses a aprendre. La fotografia a mi em fa patir molt, no? Pateixo, o sigui, cada vegada quan agafo la càmera, doncs cada vegada em costa més, no? Però fruit d'aquest patiment és el resultat després de la teva feina, per tant estic agraït a aquest patiment.